Això és un càsting, i els càstings són complicats. Estàs bé, no? Sí? Estàs relaxat? Tranquil·litet? Perfectamente. I aquí és com de tota Catalunya, és més ampli, i llavors dius, això ja és més sèrio. Per treure tota la meva potència, era la cançó indicada. Ai, peina, penita, peina, peina. Bohemian Rhapsody. Tu passes bé cantant, eh? Home, clar. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Sí. Vaig plorar. Intento sempre fer-me meves les cançons. Fixa't, sóc tan bonica. Una experiència fantàstica. Doncs estem supercontentes. Mujer contra mujer. Vale, gràcies. Miedo a que me tengas miedo. Que ja... It's not your fault, I ruin everything. This is how I feel. Don't tell me not to leave, just sit and putter. Suéltalo. Que tothom té aquesta cosa que dius, és ell. Arriba el moment de conèixer quines seran les veus. Ens veiem en el pròxim càsting. Ens volem veure a la final a les 3. Gràcies. Ens volem veure a la final a tots 6. Ens veiem en el proper càsting. Cinquè el menor cau, el major munt, el rei... Què fem amb tu? Bueno, no sé. Però, uf. Va, no et faig patir més. Ens veiem a la final, vale? Aleluia, aleluia, aleluia. Dissabte 21 de gener, a les 10 de la nit, coneixerem per fi qui són els 10 concursants d'Objectiu Pagui. Molt bé, doncs ja està. Pues sí. Gràcies.